Em dic Janina Miller, soc de Romania, he nascut a Moldova Nova i visc aquí a la Sénia. Soc pintora, em dedico també a la ensenyança, dono classes de pintura als xiquets i tinc la galeria d'art que també ofereixo l'oportunitat d'exposar a gent que pinta bé també. De ben menudeta dibuixava, però mai ningú havia vist el meu talent. I quan he vingut aquí a Espanya, en 18 anys, ara tinc 19 aquí i 18 a Romania. I un dia un amic meu em diu: «Me podries fer un quadre?» I en la broma vaig començar a pintar un i llavors a partir d'allí vaig pintant sempre. I en aquell temps vaig conèixer també a la meva parella, a Juan, i ell s'emocionava també molt quan mirava la meva obra i mos ficàvem a plorar. Era un moment molt bonic també. El principi sempre és bonic. La meva pintura sempre se reflecta en la meva vida. Sempre pinto el que sento, més que res. I diria més que és tirant a impressionisme. També he de dir que he exposat també molt. He exposat a Madrid, a Barcelona, a Brussel·les, Romania. Va ser la primera exposició on visc jo també. Em sento molt orgullosa i molt contenta de que he pogut fer moltes coses aquí i que m'heu abraçat i m'heu tratat molt bé. Va tindre molta importància també el fet de que he conegut també un pintor molt bo, amic meu que se va morir fa no res, Félix Mas. Ell pintava molt bé, molt bé. Jo, de fet, quan la meva parella, com treballa d'electricista, va anar a casa d'ells, va veure l'obra que feia, me va ensenyar una obra i no em podia creure que veia tanta bellesa. I llavors, com jo en aquella època treballava en un bar, el gendre d'ell va vindre i me va dir: «El meu sogre pinta molt bé i si vols pots anar un dia i que te doni una opinió». I vaig anar i em recordo que jo tenia un quadre que eren dos abuelets, una parella d'abuelets que anaven per un camí, en otoño era, i ell li va fer una foto a l'obra meva. I clar, per a mi com a principiant me va donar molta il·lusió, com que algú te reconeix el teu treball, i me va motivar molt. I llavors a la primera exposició que vaig fer aquí a la Sénia, ell va ser el que me va presentar. I va fer la presentació de que soc alumna d'ell i a poc a poc treballant i tindre com a exemple en ell, perquè com estava hores i hores treballant i pintant, ha sigut un bon exemple per a mi. I vaig tindre un moment en qual volia trobar alguna cosa nou, que és el que ens passa als pintors, que volem que la nostra obra, per la manera de la pinzellada o per tindre un estil propi, que vegin que és la nostra obra. I en aquell moment, com era mare i tenia la il·lusió aquella de poder pintar i no tenia temps, i me vaig ficar damunt de l'obra, em recordo, i llavors va sortir la col·lecció que es diu l'expressivitat del color, perquè me vaig ficar i vaig treure tot el que tenia dins, la il·lusió aquella, la emoció que la tenim a vegades i no la podem expressar. El que faig és pintura a l'òleo, dibuix, faig també escultura en arcilla gres, també tinc escultures fetes en cobre, que, esto és una idea que vaig tindre perquè el meu pare era miner, va treballar en la mina de cobre subterrani, se va morir en 52 anys, però ha sigut una persona que ha sigut un exemple per a mi, molt treballador i sempre ha tingut una sonrisa per a tothom. I és una manera de donar com un reconeixement a tota la labor que han fet i tot el que han aguantat. Ajudo als xiquets pel tema de que el contacte que hi ha quan tu li parles sense tindre la pantalla i el fet de que ells estan davant d'un llenço en blanc és com que totes les frustracions que tenim, llavors ells les fiquen dins del llenço i tota la imaginació o el dolor que un xiquet
tingo és una manera de reflexar-lo en un dibuix, en un quadre, i també és el fet de que, clar, se forma com una família, els que estan, i és molt bonic. Després de tot el que he passat i tot el que he pogut viure, jo em sento feliç en tot el que tinc. Sempre he sigut una persona que sempre ha pensat que, a pesar de les caigudes que tenim, sempre quan t'aixeques tens més força i la llum és més bonica. Per a mi, trobo que la cultura és molt important i l'art no se té que perdre mai perquè és una essència molt important de la nostra vida. I el que vull o el que m'agradaria que passés és que tinguem molts d'anys aquí i que tingui l'oportunitat de que sortiguen artistes que siguin alumnes meus i que arriben el més lluny que puguen arribar.